Estem a Tarragona, al Campionat de Catalunya de BTT Orientació. És una prova on ve gent de tot arreu i molta gent que comença. Els corredors aniran entre els barris de Sant Salvador, de Sant Pere i Sant Pau, per aquest bosc que envolta el Pont del Diable. Han d'elegir si trien un itinerari més curt però molt més tècnic, que segurament hauran de baixar de la bici, o fer un camí molt més llarg però on podran anar amb mitges de velocitat molt més altes. I això, clar, depèn de la tècnica de cada corredor, el que més li agradi. Ens hem tingut prop de 80 participants, és una xifra bastant bona, perquè aquest esport és minoritari, però a la gent li comença a agradar i s'està aficionant. I estem molt contents perquè hem tingut molt bona acceptació. La veritat és que és un terreny molt dur en el sentit tècnic, perquè les baixades són molt pedregoses, són molt desgraons, les pujades hi ha pujades que s'empenyen alguna perquè tècnicament és pràcticament inaccessible. El recorregut perfecte, normalment amb aquestes curses de llarga distància es calcula un temps de guanyador entre 75 i 90 minuts, però perfecte, divertit, val la pena venir-hi. Has d'intentar anticipar, buscar zones on pots rodar ben bicicleta per ja anar estudiant el mapa. Per exemple, hem creuat alguna urbanització asfaltada, doncs en aquells trams intentar visualitzar la fita, la següent cap on aniràs per poder anticipar-te, perquè sobre la marxa amb els sotracs de la bicicleta costa molt. Que no és com una cursa mountain bike que vas del primer a l'últim segon a tope. Aquí tens moltes zones més relaxades, quan fites, quan observes el mapa, no és tota l'estona a tope. Per tant, jo crec que és assequible a molta gent, a tothom que fa bicicleta. Bueno, jo fa 6 anys ja vaig córrer aquí i ja m'agrada aquest mapa, perquè és una zona bastant tècnica, tant de bici com de lectura de mapa, i tenia ganes, perquè és un mapa divertit i una zona divertida. Tens que mirar tota l'estona per on te vas, tota l'estona mirant el mapa i tot i així encara t'equivoques. Clar, com que fa 6 anys ja vaig córrer, tenia una mica de referències i és el que dic, sabia que era un mapa tècnic perquè hi ha bastants camins i que el terreny també era bastant tècnic i bueno, en aquest passat mundial, a l'equip de la selecció espanyola érem 2 catalans i de 25 equips que vam sortir vam quedar els 12. O sigui, estaríem en el segon grup. Hi ha les 5, 6, 7 seleccions que estan per davant, serien França, Txèquia, països nòrdics, i després nosaltres estem en aquest pelotó que intenta acostar-se i que estem lluitant amb Portugal, Itàlia i altres països. És important remarcar que no és molt difícil iniciar-se en aquest esport. La gent normalment s'espanta al tema d'haver d'agafar un mapa, però qualsevol persona ho pot fer fàcilment.